L'exconseller d'Interior de la Generalitat, Joaquim Forn, i l'expresident de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, han assegurat avui davant del Tribunal Suprem que renunciaran al seu escó com a diputats electes de Junts per Catalunya si el seu partit insisteix en la via unilateral per aconseguir la independència. El president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, també ha declarat avui davant del Suprem. Forn, Cuixart i Sánchez són, junt amb Oriol Junqueras, els únics líders independentistes investigats que continuen, de moment, a la presó de manera preventiva. Estan acusats de rebel·lió, sedició i malversació. El jutge va decidir a principis de desembre que continuessin empresonats per risc de reincidència delictiva. La compareixença d'avui va ser sol·licitada per les seves defenses, que insten al jutge que els deixi en llibertat. El futuro sigue manteniendo esta misma postura y que si se ha presentado a unas elecciones democráticas con una formación política en la que en el programa electoral, a diferencia de lo que ocurría con Junts pel Sí, Junts per Catalunya no contempla la declaración unilateral de independencia, y que si en el futuro la formación política se apartara de ese programa, pues él dimitiría como diputado electo de esta formación. Ellos respetan las vías legales y la Constitución, y por tanto cada uno, siendo presidente de una entidad de la sociedad civil o siendo diputado, mientras actúen dentro de la legalidad, no hay riesgo de reiteración delictiva, y por tanto en ese sentido creo que bueno, la valoración debería ser similar para los tres.